Això sí que aquest cap de setmana, als voltants de l'ermita de Sant Hilari, es van farcir de bolataires, sí, que van omplir els seus cistells de bolets de tot tipus. Que mona! Si no és una herba. La sortida començava amb una petita explicació per part de Jaume Listrosella, micòleg encarregat de l'excursió. Allò, collir-los sencers, i si en trobeu dos o tres, colliu-los. Després, tots els participants es van escampar pel bosc per buscar bolets, que després podrien comentar i conèixer-ne els dubtes, ja que quan va arribar l'hora que s'havia dit, a l'era de Sant Hilari s'havien muntat unes taules on tots els grups participants van poder-hi mostrar les seves troballes. Un centenar de persones repartides en 26 grups. Va ser l'any que més participació ha tingut aquesta trobada. Són molt bons per menjar. Després de l'explicació, es va fer una entrega de 3 cistells repartits per sorteig i un tast de cuina de bolets.